Au, a dormir. Abans de res, vull felicitar tant a l'Usman com a la Rima Bush per haver tingut el seu primer fill. Felicitats, parella! L'Helena Condis va ser qui va publicar la notícia a Twitter abans de començar el partit Barça-Elx. Un esdeveniment que demana senzillament una felicitació va ser ràpidament aprofitat per als arrossaires que volen fer fora Dembélé de Barça. Doncs bé, Twitter anava ple de gent dient que Dembélé no havia dormit prou i que era una vergonya que jugués, que tenim altres jugadors per suplir-lo, que com és possible que un tio així pugui ser pare, etc. La crítica a Dembélé és gratis. Tot serveix per fotre-se'n del francès. Dissabte va ser per la seva paternitat. Què serà el següent? Criticar-lo perquè porta bigoti i sembla Spike Lee? No veureu aquests caps de soca criticant el Lewandowski, no. I per què no el critiquen? Perquè és el noi nou que ha arribat a l'escola. S'ha fet el popo en 5 minuts i no s'atreveixen a criticar-lo per no quedar malament amb la resta. A veure, que potser tampoc el critiquen perquè fa gols a gavassos, però bueno, això és una altra cosa. De fet, tota aquesta gent em fa una mica de pena perquè no sap o no pot copsar tot el que ens ofereix Dembélé que va més enllà de futbol. Quan l'Usman agafa la pilota, saps que poden passar infinites coses. En aquells moments sento la buidor existencial que deu sentir el Doctor Strange quan veu les infinites possibilitats d'existència al multivers, tal com em va dir el Termi fa coses. Tot això passa en un segon, que és el que triga Dembélé a prendre una decisió, sigui bona o sigui dolenta, no importa. I que hi hagi una colla de despenjafigues que no sàpiga veure això i que ens vulgui robar tots aquests moments, anem a cagar la via, bufapuls! Feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see. Sisena jornada de la Lliga Santander. Barça Elx, Barcelona, Spotify Camp Nou, dissabte 17 de setembre, 4:15. Dembélé surt a l'11 inicial en la posició d'extrem dret, acompanyat a la davantera per Lewandowski i Memphis Depay. Victòria del Barça per 3-0. Si vols saber qui va marcar els gols, pregunta-li als majordoms del rei Carles III. Usman juga 60 minuts. Fa 31 passades completades de 41, un 74% de precisió. Té una ocasió clara de gol. Fa 4 passades claus, 2 xuts i 6 entrades. Al minut 60, el tècnic de Terrassa canvia l'Usman per Rafinha. A veure, cada vegada que Xavi canvia el Dembélé, per mi és com quan et demanes una pizza barbacoa i quan te la porten a casa resulta que és de bròcoli i espinacs. Xavi, dimissió. Duel d'outfits. De l'outfit en Xavi, cap novetat. Samarreta negra, pantalons blancs i bambes negres. Anem directament al de Francisco, l'entrenador de l'Elx. Sembla que Xavi està fent escola perquè Francisco anava vestit de manera molt similar. Anava molt ben pentinat, amb ratlla a un costat, samarreta negra, i la diferència rau als pantalons també negres i també portava bambes, en aquest cas, de color blanc. Però en general l'estil de la roba era molt similar al de Xavi. Una jornada més m'ho torna a posar molt complicat, el duel d'outfits. La veritat és que els dos anaven vestits com els meus amics i jo als anys 90. En aquest cas, concretament, em recorda el dia que vaig demanar a un restaurant per primer cop una calzone i em vaig queixar al cambrer perquè creia que se'ls havia doblegat la pizza. Així doncs, i per segona vegada, el duel d'outfits torna a quedar amb empat. Está jugando a un nivel alto. Hoy ha demostrado otro compromiso porque ha sido padre. Esta noche ha dormido muy poco y le he preguntado cómo estaba y él siempre quiere jugar. Él siempre quiere jugar y le gusta el fútbol, está implicado, tiene un compromiso tremendo y por eso está rindiendo, porque es un profesional. Yo desde que estoy aquí estoy satisfecho, muy contento y muy feliz de tener a Usman y para mí es una garantía. Para mí es una garantía. Cuando recibe balón a banda, yo sé que pueden pasar muchas cosas. Entonces para mí esto me genera una sensación de garantía de que puede ser éxito. También puede ser fracaso, claro, pero de momento está siendo exitosa la etapa de Usman con nosotros y muy contento de tenerle en el equipo, se lo merece. L'enquesta! Com l'Usman i la seva dona han tingut un nen, la pregunta que vaig llançar a l'enquesta era com celebraria Usman els gols que marqués. La primera opció era la típica, és a dir, portant-se la mà a la panxa o xuclant-se el dit polze com si fos un xumet. La segona era la fantasia, és a dir,
una celebració única i especial que s'inventés l'Usman, com per exemple el Lavo Dormir, que va fer allà als Estats Units. I l'última opció era la que sempre dedico als capullos, és a dir, que no marcaria. L'opció habitual va treure un 16,7%, l'opció fantasia un 33,3% i l'opció no marcarà va tornar a guanyar amb un 50%. Novament van tornar a guanyar els capullos. Per una part penso que hauria de treure aquesta secció, però per l'altra dic que no. No, perquè estic segur que la pròxima enquesta sortireu escaldats i aleshores seré jo qui me'n fotré a vosaltres a la cara. El secret de Dembélé. Tothom diu que la clau principal de la recuperació de Dembélé i de que continuï al Barça ha sigut en Xavi i la seva hostilació. És ben cert que si no arriba a ser per la Terrassa, Usman no estaria ara mateix jugant al Barça. També és cert que la determinació per continuar al Barça era molt ferma amb Usman, tal com ja va confirmar fa uns dies durant una entrevista al Mundo Deportivo. Per molt que ara diguin els del PSG que en realitat van ser ells que el van refusar. Però de qui no parla ningú és de la dona d'en Dembélé, Rima Edbuj. Com ja vam explicar al primer episodi, els companys de vestuari ja deien que des que es va casar, Usman era un altre. Xavi haurà sigut clau, però Rima també. Especialment perquè Usman deixi enrere, entre d'altres coses, aquelles interminables nits amb amics de Super Mario Kart, FIFA i NBA Live. Tot això s'ha acabat. Ara Usman cuida el que menja i treballa la forma física després dels entrenaments per evitar lesions, tal com diu el jugador a la mateixa entrevista. I si li afegim que Usman també es va quedar al Barça perquè Rima no volia deixar Barcelona i ara més la seva paternitat, crec que tenim màgia i fantasia del Dembélé per a molt de temps, independentment de que el 2024 acabi contracte i, com és ben normal, vulgui negociar l'alça.